A finals de gener es va informar que l'helicòpter medicalitzat ubicat a la base de Móra d'Ebre deixaria d'estar operatiu durant un temps indeterminat. Després de manifestacions per part d'actors polítics i socials de les comarques afectades, es va donar resposta, encara que no definitiva. Cal recordar que no només dona servei a la Ribera, sinó que també ho fa a la resta de Terres de l'Ebre i també al Priorat. Ara mateix el Priorat compta només amb dues instal·lacions dedicades als serveis mèdics, dos consultoris, una a Falset i una a Cornudella, que alhora donen servei a la xarxa que cobreix tota la resta de la comarca, segons la disponibilitat dels professionals. Els serveis hospitalaris, però, ja són viatjant fins a Móra o fins a Reus, que són en altres comarques. És per aquest motiu que el servei d'helicòpter és un servei molt essencial perquè permet una intervenció molt més ràpida. Cal tenir en compte que depèn de quins punts de la comarca estan separats a més de 45 minuts de l'hospital més proper. Ens permeten poder accedir als centres hospitalaris de manera molt ràpida, en pocs minuts, no? Donat això, la situació de les comunicacions i la distància que tenim en els nostres municipis respecte als nostres centres mèdics de referència, per no dir que és vital, no? De fet, ens trobem que molts prioratins i prioratines coneixem de manera molt directa, o bé perquè ho tenim a la família o en el nostre entorn, casos d'atenció amb l'helicòpter i que han donat una bona solució i han salvat vides precisament per la rapidesa en què un servei d'aquest tipus pot intervenir. Sobre l'helicòpter medicalitzat, l'empresa que se n'encarrega del servei ha posat de moment un helicòpter de substitució. El que sí que han assegurat és que en qualsevol moment es poden tornar a quedar sense aquest servei aeri amb base a Móra. I expressen que aquest és el fet que més els preocupa, perquè no hi ha una calendarització per a posar solució al problema. No és suficient perquè veiem això, que estem patint últimament, o tenim la sensació com que s'està desmantellant a poc aquests serveis bàsics, sobretot el que és l'accés a la salut, no? Com et deia, és a dir, tenim municipis que tenen unes poques hores d'atenció mèdica a la setmana, no? Ens preocupa tot això, creiem que amb la salut doncs, no s'hi juga. Per altra banda, però, també apunten a bones notícies, com per exemple que el Priorat ha aconseguit establir un servei de transport professional que se n'encarrega de portar les mostres de sang o d'orina des dels pobles on es recullen fins als centres especialitzats. Un transport que, fins ara, en la major part d'ocasions, feien els alcaldes de cada municipi.